Com a terapeutes ocupacionals podem tenir una tasca important, sobretot en els estadis inicials de l'Alzheimer. Una de les coses que fem és valorar i decidir quines tasques podem dur a terme segons les capacitats que contem. Què vol dir això? Que nosaltres com a professionals ens formem i tenim la competència de valorar sobre l'anàlisi ocupacional. Què vol dir l'anàlisi ocupacional? Vol dir que per qualsevol tasca, anar al lavabo, fer compra, preparar-te una truita, tot això es pot desglossar de com es fa, no? I per una altra banda tenim les capacitats de la persona, com està físicament, cognitivament o sensorialment. Llavors, per una banda tenim el que necessitem per dur-la a terme i per altra banda tenim el que tenim per dur-la a terme, no? Llavors nosaltres valorem i decidim juntament amb la persona, perquè al cap i a la fi és qui la realitzarà, quines tasques pot realitzar i quines haurem de modificar o haurem de recolzar perquè continuï fent-la. Llavors, és important aquesta part perquè nosaltres, com a objectiu principal, és sempre guarir l'autonomia de la persona perquè pugui dur a terme les seves activitats bàsiques del dia a dia i que són significatives per a ells, perquè a través de l'activitat és on realment les persones es realitzen com a éssers humans.